Gràcies, president. Senadores, senadors, tornem a parlar del Reial Decret 954/2015, que és per el que regula la indicació, ús i autorització de la dispensació de medicaments i productes sanitaris d'ús humà per part d'infermers i d'infermeres, afegiria jo, o més conegut com Reial Decret de la prescripció infermera. Un Reial Decret que es va aprovar el 2015 i que va comportar una traïció del govern del Partit Popular a tota la professió infermera i que ens va deixar a les infermeres sense empara jurídica en la nostra pràctica assistencial. Davant d'aquell despropòsit, el Departament de Salut de la Generalitat, amb el conseller Comín, avui a l'exili per complir la voluntat democràtica del poble català, al capdavant va impulsar un decret d'infermeria propi per poder donar-nos més seguretat jurídica a les infermeres a l'hora de desenvolupar la nostra tasca, la nostra activitat professional quotidiana. Un decret on, per cert, el grau de consens interprofessional és molt alt i que ha donat com a resultat un text robust que recull perfectament la realitat sobre l'activitat que es dona de manera habitual i exitosa en el si dels equips multidisciplinaris. I què més es podia demanar? Doncs que no molestessin. Perquè aquest projecte de decret va quedar aturat per l'aplicació de l'article 155. Sí, aquell que els senadors i senadores del Partit Socialista van donar-hi suport. Però què més dona? La qüestió era deixar la Generalitat inoperativa, perquè per això és l'article 155, aturar polítiques socials, sanitàries, educatives o laborals. I són aquelles polítiques dirigides al conjunt de totes i tots els catalans, aquelles pels que vostès, senyors del Partit Socialista, no paren de reclamar que fem. Mereixen un aplaudiment per la seva doble moral hipòcrita i per la seva demagògia. I tot i això, sembla que hi ha un ministeri que fa el que diu que faria, que és el de Sanitat. I divendres passat es va aprovar la modificació del Reial Decret de la prescripció infermera i ho celebrem. Una modificació que inclou esmenes a alguns dels aspectes que més afectaven en el dia a dia, al mateix temps que reconeix la bona formació que s'imparteix a les facultats i a les escoles d'infermeria. No obstant, la modificació del Reial Decret encara arrossega alguns aspectes que fan que el text no s'adeqüi plenament a la pràctica assistencial i, per tant, no compleix plenament l'objectiu de donar-nos seguretat jurídica plena a les infermeres. Sembla que encara queda feina per fer per garantir la nostra seguretat jurídica, per la qual cosa, des del Departament de Salut, es continuarà treballant per tal d'adequar la normativa a la pràctica assistencial dels nostres centres i equips sanitaris i arribaran fins on sigui possible per garantir la seguretat jurídica de les nostres infermeres. Gràcies. Muchas gracias.